Hola, benvingudes un altre cop. Això és Learn to Learn i avui estic aquí per parlar-vos sobre la jerarquia d'operacions. Abans, però, vull recordar-vos que tinc un altre vídeo al canal de presentació i si encara no l'heu vist, us deixo una targeteta aquí sobre perquè hi pugueu accedir ràpidament. Dit això, comencem! Per explicar la jerarquia d'operacions m'ajudaré d'aquesta figura. Què és, us estareu preguntant? És el podi de les operacions matemàtiques. Convé recordar-lo o cometrem errors en els nostres càlculs. En tercera posició tenim la suma i la resta, és a dir, són les operacions que tenen menys prioritat. En segona posició trobem la multiplicació i la divisió. Dit d'una altra manera, entre una suma i una divisió, el que farem primer serà la divisió. I per últim, en primera posició, tenim els parèntesis. Màxima prioritat davant de qualsevol tipus d'operació. El que hi hagi dins del parèntesis és el que s'ha de fer sempre primer. Però compte! El podi no sempre serveix. Ho hem de combinar treballant en blocs i sempre de dins cap enfora. Què vull dir amb això? Bé, anem per passos. Primer, netegem la pissarra i veurem un parell d'exemples que ens ajudaran a assimilar el podi de les operacions matemàtiques. Ui, l'he esborrat. Si em deixeu un moment, el torno a pintar i comencem amb l'exemple de l'esquerra. Vinga. Tenim unes quantes sumes i una multiplicació. I consultant el podi de les operacions matemàtiques, sabem que primer hem de fer la multiplicació. 1 per 0 són 0. I ara ja únicament tenim sumes, que com que tenen la mateixa prioritat, les podem efectuar totes de cop. Tenim un total de 6 uns i un 0, que tot sumat dona un total de 6. I amb això acabem el primer exemple. Passem a l'exemple de la dreta, que és una mica més complex. Hi ha combinades parèntesis, multiplicacions, sumes i una resta. I segons el podi de les operacions matemàtiques, el que hem de fer primer sempre és el que tenim a l'interior dels parèntesis. I dins del parèntesi tenim multiplicacions i una suma. I acudim novament al podi, el que sabem és que hem de fer primer les multiplicacions. En tenim una de simple a l'esquerra i en tenim una de complexa a la dreta. 2 per 3 clarament sabem que és 6 i la multiplicació doble de la dreta la podem fer en l'ordre que nosaltres desitgem, gràcies a la propietat commutativa de la multiplicació. És a dir, podem fer 4 per 2 i el resultat multiplicar-lo per 3, podem fer 2 per 3 i el resultat multiplicar-lo per 4, o podem fer 4 per 3 i el resultat multiplicar-lo per 2. Qualsevol de les 6 combinacions és vàlida i ens acabarà portant el mateix resultat, 24. Continuem a l'interior del parèntesis, on ara hi tenim una suma. La fem i el resultat de sumar 6 més 24 ens dona 30. Ara ja podem treballar a l'exterior del parèntesis i consultant el podi de les operacions matemàtiques veiem que la multiplicació té prioritat davant de la suma i de la resta. Per tant, el primer que fem és 5 per 0, que ens dona 0. Baixem el 10 al mateix nivell per veure-ho més clarament i ja només ens queda fer 30, restar-li 10 i sumar-li 0, que ens acaba donant un total de 20. Amb exemples, tot es veu més clar, oi? Pugem una mica més la dificultat i passem a explicar què vol dir això de dins cap enfora. Continuem, doncs. Esborrem la pissarra i escrivim un nou exemple una mica més complicat, on ara, a més, hi apareixen arrels quadrades, una fracció complexa i un exponent. Què farem? Analitzarem aquesta operació de fora cap endins per saber què hem de fer primer.
Analitzant-ho des de més enfora, ho englobem en aquest bloc d'aquí, on hi ha tota l'operació. I la pregunta que jo us vull fer ara és: quina seria l'última operació que faríeu? La resposta correcta és la resta. Per què? Perquè és la que està més enfora, la que engloba més tota l'operació. Tenim el 15 menys el 2 per l'arrel. Per què no és la multiplicació si està igual d'enfora? Perquè, segons el podi d'operacions matemàtiques que he mostrat en aquest mateix vídeo, la resta és l'última operació que es fa. Es fa després de la multiplicació. Per tant, serà l'última. I torno a preguntar, quina seria l'última operació que faríeu ara, sense comptar la resta? Doncs la següent operació que et faríem és la multiplicació. Per què? Perquè torna a englobar la major part de les operacions sense tenir en compte la resta. 2 per l'arrel quadrada amb més operacions dins. Tornem-hi per tercera vegada. Quina seria l'última operació que faríeu? Aquesta vegada potser és una mica més intuïtiu de veure, i és que seria l'arrel quadrada, perquè abans de fer la multiplicació necessitem saber quin és el valor de l'arrel quadrada. Per tant, haurem de fer l'arrel quadrada d'un nombre i després el resultat el multiplicarem per 2. Continuem anant cada vegada més endins. Fixeu-vos que ja comença a veure's una mica més clar el concepte d'anar des de fora cap endins. Entrem dins de l'arrel i torno a preguntar, quina seria l'última operació que faríeu? En aquest cas, seria la divisió, perquè contempla tot el que hi ha a l'interior de l'arrel quadrada. Tenim un numerador complex amb diferents operacions i un denominador simple, que és un 3. Bé, faig una mica de neteja i espai i torno a copiar el numerador, perquè serà l'últim que ens quedarà per desenvolupar. I aquí, si us hi fixeu, el que tenim és una combinació d'operacions lineal, és a dir, que les tenim en una mateixa línia. No hi ha fraccions, no hi ha arrels, no hi ha res que ens forci a mirar més enllà de parèntesis. Així doncs, tornant a acudir al podi de les operacions, consultem el que s'hauria de fer primer i en aquest cas sabem que són els parèntesis. 2 més 3 per una banda i 1 més 4 per l'altra. Tenim les sumes, les realitzem i ens dona 5. Després, veiem que tenim una multiplicació, una suma i una resta. I acudint al podi de les operacions matemàtiques, sabem que el primer que s'ha de fer és la multiplicació, la qual ens dona 25. 5 per 5. I ara ja tenim 25 més 2 al quadrat menys 2. Són sumes i restes que tenen el mateix nivell de prioritat i per tant les podem efectuar directament. Un pas previ que haurem de fer és calcular 2 al quadrat, que en aquest cas dona 4. Arribant-hi per un altre camí seria 2 per 2. 4 novament. De moment ho deixo aquí i us animo a que ara que sabem per on hem de començar, resseguiu el camí contrari que he realitzat durant l'explicació i em digueu quin és el resultat d'aquesta operació complexa. És molt important que tingueu sempre en consideració el podi que he presentat a l'inici del vídeo i que ho complementeu fent el raonament per blocs i sempre operant de dins cap enfora. I per arribar a l'interior comencem per l'última operació que realitzaríem i anem desengranant fins a arribar a l'interior del conjunt d'operacions. Si t'ha agradat el vídeo, t'animo a que deixis un polze en l'aire i que et subscriguis al canal perquè no et perdis cap dels pròxims vídeos que aniré pujant pròximament. Espero les vostres respostes en els comentaris del vídeo i a Instagram. Moltes gràcies i fins la pròxima. Adeu!